És fascinant com un aroma et pot fer reviure emocions passades. Com et pot traslladar els teus records, com els de l'àvia cuinant les seves patates emmascarades. Un plat tradicional de la cuina catalana de muntanya que els pagesos elaboraven amb el que tenien a l'abast, després de dies i dies de feina constant. Puc sentir perfectament, com si fos ara, el perfum de la patata recent collida. Aquella olor a camp tan intensa que m'evoca les jornades de cuina amb l'àvia, de la que vaig aprendre tantes coses. Sempre que torno a casa, al Berguedà, m'envaeix aquesta sensació de retrobar les essències que aquesta terra de contrastos ens ha ofert de forma tan generosa. La natura majestuosa que s'alça davant nostra i ens proporciona allò que ens és tan vital. O la història i cultura mil·lenària que ens ha deixat la seva empremta per tot el territori. O les festes ancestrals que han esculpit la nostra identitat. I, com no, la gastronomia rica i variada que ens ha anat transmetent i perfeccionant de generació en generació. Aquest és el camí que he escollit, reinterpretar un plat que he tastat tantes vegades quan era petita i que, tal com va fer la meva àvia abans, ara vull actualitzar sent fidel a la cuina d'aprofitament i establint un equilibri perfecte entre els vegetals i la proteïna. Amb aquest plat vull representar la meva regió, perquè Catalunya és una terra de cultura, esforç i feina ben feta. És aspirar a l'excel·lència i voler arribar lluny. És comprendre el camp, el mar i els ramats. És pagesia, artesania i proximitat. És reunir en pocs quilòmetres una de les biodiversitats més grans d'Europa. Catalunya és compartir i celebrar les alegries en família i oferir amb hospitalitat el millor de casa nostra. És respectar i compartir les tradicions, gaudir d'allò que ens donen la terra i el mar. És tenir productors experts i cuiners que són llegenda. És una cuina única, reconeguda arreu del món, de la qual sóc hereva. Sóc la Marta Minoves, representant de Catalunya a la final d'European Young Chef Award 2025, i us presento el meu plat, patates emmascarades. Un homenatge al saber fer dels que ens han precedit.